Benvinguts al tercer seminari d'Ecologia Política e Conflictes 2021. Avui tenim una sèrie de presentacions que han participat els alumnes del grau de Ciències Ambientals. Són conflictes que ens donaran una visió de com es desenvolupen els moviments socials enfront a agressions al territori i de diferents disputes pels recursos naturals. Vale, comenzamos con el conflicto diplomático y comercial entre México y Estados Unidos, concretamente el estado de California, que es el estado productor del país. Primero, aumentó el consumo de aguacate en Estados Unidos desde 0.5 a 3.5 kilogramos anuales por persona, especialmente en eventos como el Super Bowl y el 5 de mayo. Bueno, el TLC es el Tratado de Libre Comercio de América del Norte y desde 1993 permite una libre importación de aguacate a Estados Unidos, ya que California no podía satisfacer esta creciente demanda. Y como consecuencia, los bosques coníferos de México se volvieron huertos de aguacate y los pequeños productores vendieron sus tierras a grandes productores que empezaron a relacionarse con mafias y con narcotraficantes. Y aquí empiezan los problemas. Bueno, como dijimos, México es el principal productor y el estado donde hay más producción es Michoacán. Y aquí es donde los carteles de droga confiscaron las granjas para plantar más aguacate. Y la forma en la que controlan las regiones es mediante impuestos de protección. Pero el problema es que cuando dos grupos criminales tienen poder sobre el mismo territorio, los residentes de este lugar se quedan atrapados entre luchas y tiroteos. Los municipios más afectados son Uruapan, Los Reyes, Peribán, Tancítaro y Áreas de Rosales. Y estos son los carteles involucrados, especialmente los rivales Jalisco Nueva Generación y los Viagra. Algunos productores han creado grupos de autodefensa y en Tancítaro incluso se creó una policía de élite pagada por los agricultores. Vale, a Chile lo que pasa es que al código de aguas va a establecer que l'aigua és un bé econòmic i més endavant els presidents Frei Ruiz Tagle i Lagos van privatitzar la primera la potable i després tota. Llavors, amb aquesta privatització es van seguir concedint drets a terratinents per plantar paltos, que és l'arbre de l'alvocat, i va produir l'esgotament del riu Petroca i el 2004 el de l'Igua. Tot i així, s'ha seguit consumint i produint en aquestes terres i com es podem observar en aquella gràfica a través d'imatges, fa un quilogram d'aguacate, es necessiten 2.000 litres d'aigua. Llavors, en el mapa podem veure la situació de com estan situats l'aigua i què troca. Llavors, aquest senyor d'aquí és Rodrigo Mundaca, que és el secretari de Modatima, que és el moviment per la defensa de l'accés d'aigua de les terres i la protecció del medi ambient, i estan en contra, bueno, tenen aquesta organització per defensar que l'aigua no és un producte de mercantilització, sinó que la defensen perquè sigui un bé comú i un dret humà i sobretot que estigui establert en el Código de Aguas, perquè ara mateix no. Llavors, clar, allà a la cultura xilena l'aigua forma part d'un tot i és com una aberració a la seva cultura i a la seva ètica que mercantilitzin un bé que és una essència de la vida. Llavors, en conclusió, la lluita està en la competitivitat i els interessos que fomenten una producció que no és sostenible pels territoris, i veiem que aquest sistema capitalista socialment i ambientalment ha generat molts conflictes. Llavors, per tot aquest sistema veiem les conseqüències que ha tingut a Mèxic, per exemple, amb els càrtels, i a Xile amb la problemàtica de l'assecament dels rius. Farem una mica la introducció. I des del segle XX ja la costa del Maresme s'ha vist exposada a una edificació abusiva a primera línia de mar, tant d'edificis com de
passeigs marítims i com altres tipus d'infraestructures, com poden ser la línia del tren, que ja des que es va inaugurar el 1848 ha passat per la línia de costa. Llavors, tot això fa que quan hi hagi temporals, aquestes infraestructures quedin molt afectades per les onades i doncs, tot el que comporta un temporal. A part d'això, també hem de tindre en compte que s'han pavimentat moltes de les rieres del Maresme i s'ha sobreexplotat el riu Tordera i això ha provocat que arribin molts menys sediments dels que abans arribaven al mar. Llavors, per contrarrestar tots aquests problemes, ja des dels anys 80 s'ha practicat la gestió de, bueno, un tipus de gestió que consisteix tant en la pràctica de dragatges com en la construcció d'espigons i bueno, és un tipus de gestió que és molt agressiva contra els ecosistemes marins i la dinàmica litoral i només és una solució temporal. Bueno, l'any 2014, sí, el conflicte ve de més lluny com a termini, però l'any 2014 el Ministeri planteja una estratègia d'actuació en el Maresme, que és un informe en el que es plantegen tot una seguit de mesures, no? Nosaltres, dintre d'aquesta estratègia està dividida en diferents parts, no? I nosaltres hem elegit la zona 3.2, perquè és la que primer s'executa i és la que més conflictiva és en aquesta zona. Tracta de tres projectes. La primera és l'estabilització de Premià de Mar a ponent del seu port. Després, el segon projecte és la retroalimentació de les platges del Masnou a llevant del seu port. I el projecte 3 és la construcció d'un dic de suport al platja del Cata. Com heu vist, és el que explicava el Nil de dragatges i construcció d'espigons. En tot el que seria l'estratègia aquesta, no només en aquesta fase 3.2, aquesta zona 3.2, està prevista el dragat de 5 milions de metres cúbics de sorra i la construcció de 28 espigons de més de 150 metres cadascú. A part que aquesta intervenció del Ministeri ha estat molt discutida per diferents agents, sobretot perquè és una actuació molt negativa per al medi ambient i que involucra sobretot com molt el sector turístic, és a dir, és una mesura que està molt encarada a la recuperació econòmica, entre cometes, i que sobretot deixa fora tot el que serien les formes tradicionals d'economia local, com per exemple la pesca tradicional, que sí que quan està ben gestionada és una pesca que està molt més arrelada al lloc, és molt més respectuosa sobretot també amb la part social i dels treballadors i el que tenim negatiu d'això és que és un sector que actualment per culpa de l'avinguda d'aquests tipus de projectes està super precaritzada i és molt depenent de la salut del mar. Per tant, en tots aquests projectes el que està passant és que aquesta pesca queda totalment fora de joc. A continuació s'explicarà una mica els actors que hi ha en aquest projecte i bàsicament doncs, tenim el Ministeri, que és el que s'encarrega de promoure i d'escriure el projecte com a tal. Llavors tenim la Generalitat de Catalunya, que en aquest cas doncs, actualment no està implicat i no està actiu, però en el seu moment sí que va agafar i va ajudar a escripturar o redacció en aquest cas del projecte. A continuació tenim el Consell Comarcal del Maresme, que està a favor d'aquest projecte i llavors dintre de la zona 3.2, com ha dit la Júlia, tenim dos ajuntaments molt importants, que és l'Ajuntament del Masnou, que en el cas de l'Ajuntament del Masnou sempre ha estat en contra i en canvi l'Ajuntament de Premià abans del 2019 sí que estava a favor, estava en contra, però llavors a partir del 2019 amb les seves eleccions va estar en contra. A continuació tenim els partits... està a favor, perdó. A continuació tenim els partits polítics. En contra tenim tant Esquerra Republicana com la CUP, per exemple, i a favor doncs, tenim partits com són el PSC i Ciutadans. Per gairebé finalitzar, tenim associacions i col·lectius, com per exemple Aturem la Draga Baix Maresme,
que és una associació que està en contra i ha fet diferents escrits per parar el projecte, i també tenim Passarem al Litoral, o Passarem al Maresme, que és una plataforma que s'oposa també i està en contra, i en aquest cas està intentant visibilitzar el projecte i que la gent doncs doni suport a aquest projecte, ja que és dolent. I per acabar ja diferents dels actors, tenim a diferents pescadors. En aquest cas ens hem centrat en la confraria Verge del Carme, que va fer diferents actuacions, per exemple, en el mar en contra de la grava. Bé, llavors tenim la cronologia del conflicte, que es pot dividir en tres etapes. La primera és des del 1986, que és quan es va fer el primer gravatge al Maresme, i duraria fins al 2014, que és quan es presenta el projecte al Ministeri. Durant aquesta etapa, bàsicament, es fan estudis per estudiar la dinàmica litoral i quines actuacions s'hi podrien fer. Llavors, el següent va des del 2014 fins al 2019, que el 2019 és quan hi ha eleccions municipals i llavors canvien alguns actors, i durant aquest procés, o sigui, durant aquest temps, hi ha principalment negociacions i mocions per intentar aturar el projecte. I llavors, a partir del 2019, com dos fets importants, és que el 2020, al desembre, es presenta la declaració d'impacte ambiental de la zona 3.2, i llavors el 2021, al març, el Senat s'aprova una moció per paralitzar el projecte. Llavors, actualment és un projecte que encara està obert i no se sap ben bé com seguirà, perquè la moció aquesta es va aprovar per paralitzar el tram de Premià al Masnou i es va dir que es creia que s'hauria de replantejar el projecte, però no se sap si realment el replantejaran o no. I, bueno, i per últim, això és un mapa de conflicte. De color vermell veiem els espigons d'infraestructures que es volen construir. Llavors, de color verd veiem els alguers que estan a la zona que es veurien afectats pel projecte. També veiem de color lila les zones on es volen gravar sorres i que per tant es destruirà com tot l'ecosistema que hi ha. De color morat aquí dalt veiem la línia de costa que es planteja construir, i llavors de color groc a sota veiem la costa que hi ha actualment. I aquests punts són punts on el projecte tindrà afectacions en el medi ambient i en els ecosistemes, per exemple. L'1 i el 2, aquest espigó farà que tota la zona d'aquí cap a baix es quedi sense sorra perquè es quedarà aquí per poder fer dragatges. El 7 i el 9 són les praderies aquestes que es veuran afectades i, bueno, i etc. I ja està. Bé, això són els punts explicats, però crec que no tenim més temps. No, ja està. Per començar, què és la mineria? Doncs la mineria en si és l'extracció de materials estratègics del subsol, ja sigui per produir energia o productes. Llavors, què passa? Ara mateix volem introduir-nos en un moment de començar a fabricar energies renovables, que més tard introduirà la Míriam. Llavors, què passa? Que ara mateix estem en un pic dels materials no renovables i llavors volem anar cap al mar per extreure'n. Llavors, quin és el procés que segueix? Per començar es fa un estudi inicial, després d'una enquesta preliminar, després ja es comença a explorar el fons marí i ja després es fa una valoració de si surt econòmicament viable o no. Llavors després, cosa que encara no està en procés, hi ha l'explotació. Per acabar el desmantellament i rehabilitació, que és com reduir el que ha quedat de l'explotació, i ja finalment l'assessorament ambiental motoritzat. Llavors, què podem extreure de... Quins minerals podem extreure sota el mar? I per què interessa tant? Doncs perquè en el fons oceànic hi ha els nòduls polimetàl·lics, les portes ferromanganeses, les fosforites, els dipòsits de sulfurs massius,
i els prats marins. Els primers tenen gran quantitat de cobalt, coure, zinc, materials electrònics, sobretot. Els següents, ferromanganesos, també. Ferro i manganès. Les fosforites, molt important pel fòsfor, que s'utilitza sobretot per agricultura. Els dipòsits de fòsfor massius, que per cert es formen degut a afluents geotermals. Gran quantitat de sofre. I els prats marins són com un sinònim de fosforites, però en comptes de fòsfor, contenen, com en el primer cas, dels nodos polimetàl·lics. Materials de terres rares, zinc, coure, també or i coses així. Llavors, bueno, lògicament, extreure, transportar i processar en el fons marí genera un gran impacte. Primer de tot perquè genera un conflicte entre la mineria i la pràctica de la pesca. Això succeeix perquè un contracte d'explotació de nodos polimetàl·lics sol ser de 9.000 km quadrats en 30 anys. Per tant, es remouen els sediments que contaminen la columna d'aigua i els organismes filtradors s'ofeguen. Després, en els mons submarins, també es contamina molt la nostra, es destrueix tot el terra i són grans poblacions de corals i polífers. Per tant, es destrueix la cadena tròfica i, a part, tots els animals que vivien allà els veuen, bueno, han d'emigrar o moren en el procés. I, per tant, les pesques, bueno, la gent que pesca, els pescadors, es troben que o pesquen animals morts, o no pesquen, o han d'emigrar a pescar altres llocs. Després, com sabem, els oceans és un lloc on absorbeix molt CO2. I, per tant, perturbar aquest medi pot provocar que es canviïn totes aquestes condicions i que el canvi climàtic s'empitjori. A part, tal com ha dit en Miquel, s'extreu molt sulfur i en tots els dipòsits de sulfur massius es troben a respiradors hidrotermals. I aquests regulen el clima i la composició geoquímica, per tant els nutrients, que bueno, condicionen molt els animals. Per últim, es dona un impacte sonor que els animals com es basen en la ecolocalització els perden i fins i tot es poden arribar a morir. La gent que s'encarrega de regular la mineria submarina i les explotacions del mar és l'AESA, que és l'Autoritat Internacional del Fons Marí. De moment, aquesta entitat ja ha donat més de 30 contractes d'explotació al fons marí a països com Anglaterra, Estats Units, França, Alemanya, Rússia, etc. No obstant, abans de poder iniciar aquest projecte, el que s'ha de fer és reformar el Codi Miner Internacional per permetre extreure els minerals del fons marí. I això s'ha previst estudiar a l'exercici d'aquest any 2021. En àmbit nacional, a Espanya, qui té la competència per otorgar els permisos d'explotació i d'exploració del fons marí són les conselleries de les comunitats autònomes. I a nivell de legislació, doncs no hi ha cap regulació específica per a la mineria submarina. Però sí que hi ha una sèrie de lleis que ens parlen d'aquesta pràctica, que són les que tenim aquí. Llavors el que es remarca sobretot és la defensa de la biodiversitat marina i en una d'elles ens certifica que l'explotació i l'exploració del fons marí provoquen el deteriorament i la pèrdua dels ecosistemes marins. Bé, ara jo introduiré les principals campanyes en contra d'aquesta mineria. En primer lloc tenim el 2014, el Deep Sea Conservation Coalition es posiciona per primera vegada en contra d'aquesta mineria. Després, a nivell nacional, el 2017, el Comitè Assessor Científic Tècnic de Vic exposa un informe on diu que la mineria submarina és un destructor de medis naturals i destrueix els ecosistemes i contamina les aigües. Aquest primer informe és precursor del 2019, fet pel Consell Consultiu de la Flota de Llarga Distància, que és un dictamen on consta en 4 punts. En el primer punt diu que es pari absolutament tota, encara en explotació per a investigació per explotar en aquests llocs. Després, que no es permeti dur aquest tipus de pràctica a aigües internacionals, a no ser que sigui en benefici de tota la humanitat, no a una empresa o un país en concret. Després, que s'avaluï o reguli aquesta mineria en comprometent-se amb la conservació i ús sostenible dels oceans.
I per últim, tenim que la Unió Europea deixi de finançar aquest tipus de mineria i que aquests diners que destina a això vagin pels altres tres punts que he explicat abans. En aquest mapa veiem les zones marines protegides i aquí entraríem en un gran conflicte, aquestes illes del Pacífic, on és una gran, o podria ser una gran zona d'explotació, però són zones protegides on hi ha coralls, manglars i aiguamolls. Doncs bé, per una transició tecnològica i econòmica correcta, doncs estaria bé que els esforços que es fan per millorar es passessin a alternatives per així no malmetre l'ecosistema en les explotacions. I aquestes alternatives doncs, serien el canvi de metabolisme social, passant d'una economia com la que tenim ara a una economia circular, també garantitzar el reciclatge dels metalls que es fan servir, perquè ara mateix poca cosa es fa per reciclar-los, a més que és més econòmic, és fins i tot 13 vegades més econòmic reciclar els metalls aquests que no pas explotar-los al medi ambient. També s'hauria de prohibir l'obsolescència programada i fer que els productes que es facin ara tinguin una duració més llarga i que siguin fàcils de reparar. A més, també s'haurien de finançar projectes d'innovació per tècniques d'extreure de metalls, que per exemple una d'aquestes seria la fitomineria, que és plantar plantes en sòls que tinguin metalls i aleshores, com que aquestes les absorbeixen, doncs s'extreuen els metalls de manera més neta. I per últim, doncs, fomentar el transport públic i el transport compartit per així reduir les emissions de CO2 i totes aquestes coses. Bé, com hem vist, l'objectiu d'aquestes extraccions és compensar la demanda actual i futura de tots aquells materials que s'utilitzarien per fer les tecnologies de les energies renovables. Però, si volem avançar cap a la descarbonització i cap a un món més sostenible, no ho podem fer a partir de mitjans que sí que potser ens solucionen el problema actual, però en generen un de futur. Per tant, veient totes les conseqüències que hem dit que ens pot donar la mineria submarina, el que s'hauria de fer és vetllar perquè aquesta tècnica no es portés a terme mai. I en comptes d'això, fer més polítiques i més regulacions per tal d'assegurar el reciclatge dels metalls. I no només això, sinó que seria molt important que s'impulsés un canvi en el metabolisme de la societat, per tal de poder reduir de manera molt important el consum innecessari. El fons marí és, per sort, una zona on l'ésser humà encara no ha fet un impacte molt perjudicial. I hauria de continuar sent així. I en comptes de centrar-se tant en veure tot el rendiment econòmic que poden treure de fons marí, es podrien centrar més en les investigacions científiques de la riquesa biològica i geològica de les aigües profundes i en la riquesa dels seus ecosistemes. Seguirem pendents de les radicalitzacions d'aquest conflicte i esperem que aquest poc no es prengui la decisió d'acabar amb un dels pocs espais naturals que encara queden sense impacte superficial, o sigui, perjudicial per culpa de l'home. El col·lapse del sistema s'apropa i si seguim destruint ecosistemes només ens estem fent accelerar. Gràcies. Som la Joana, la Martina, la Mireia, jo l'Esteve, la Paula i ens plantejarem el nostre conflicte que ataca sobre els Jocs Olímpics Barcelona-Pirineus. I debatrem si són 30 anys, 30 dies de festa o 30 anys de misèria. Bé, aquest és un índex sobre els temes que exposarem en la nostra presentació. D'acord. Bé, com tots ja sabem, existeixen dos tipus, dos modalitats de Jocs Olímpics, els Jocs Olímpics d'hivern i els d'estiu. Bé, doncs aquests conformen doncs, un dels grans esdeveniments esportius de la humanitat. Bé, tant com podeu veure aquí, el gener de 2010, Jordi Hereu va proposar que aquests Jocs d'hivern es fessin al territori català. I bé, després de molts malentesos i processos, doncs, encara avui en dia encara segueix en peu la proposta de fer uns Jocs Olímpics d'hivern el 2030 a Barcelona Pirineus. Des de les institucions es veu com un projecte amb garantia d'èxit, però no tothom pensa el mateix, ja que hi ha molta gent que pensa que això només amenaçaria el territori, que els Jocs Olímpics.
El major principal del conflicte seria sobretot les conseqüències futures que tindria al nord de Catalunya. Aquestes conseqüències serien econòmiques, socials i ambientals. Bé, com ja sabeu, el gener del 2010 l'alcalde de Barcelona, Jordi Hereu, fa pública la voluntat de presentar la ciutat com a seu dels Jocs Olímpics del 2022. Més tard es van celebrar eleccions municipals i el nou alcalde Trias va rebre un projecte en el qual no hi creia. A l'octubre del 2013, tras fer un referèndum que va sortir negativament, es van cancel·lar els Jocs del 2022, però es van proposar els del 2026. 2015 torna a canviar l'alcaldia i Ada Colau cancel·la totalment els Jocs del 2026 i deixa els del 2030. Després d'això, el 2017, la Generalitat de Catalunya agafa el projecte i crea la taula de treball per a la candidatura a Barcelona Pista. I al juliol del 2020, la gestió de la Covid impedeix formalitzar la candidatura davant del Comitè Olímpic Internacional i cal recalcar que recentment a la nova investidura del Pere Aragonès un dels punts que es van tractar són els Jocs Olímpics. Vale. Jo ara parlaré dels factors que hi ha. Estan els que estan a favor i en contra. Dintre dels que estan a favor hi ha dos grans grups, els polítics i els no polítics. Dintre dels polítics, els que destaquen més és la Generalitat de Catalunya, encara que també hi ha els exalcaldes de Barcelona, molts ajuntaments i polítics locals. I dintre dels no polítics formarien part els grans empresaris de Barcelona. Però hi ha com un grup que és el ISAREM, que representen una demanda de la societat cívica pels polítics a favor de la celebració dels Jocs. I són barcelonins, la majoria. Bé, jo ara us comentaré els factors que estan en contra. En primer lloc, traiem el moviment No Tinc Infància, que és el més important de tots, i està format principalment per tres d'unes comarques del Pirineu. Després, en l'àmbit institucional, trobem que estan intentant fer un referèndum per a veure si realment la gent del Pirineu vol o no la celebració d'aquests Jocs Olímpics i també hi destaca la campanya dels Jocs Olímpics. I finalment, fora de l'àmbit institucional, també trobem alguns col·lectius com serien Jocs Pirineus, Salem de Molina o la plataforma Salem Mira. Ara us comentaré una mica els plans i les infraestructures. El projecte del 2030 encara està en procés d'elaboració i, bueno, com ja sabem, la celebració dels Jocs Olímpics implica un moviment econòmic desmesuradament gran, tant pel que fa als ingressos com a les despeses. I de moment sols hi ha una inversió prevista, que és de 200 milions d'euros. Finalment, dic-vos que s'estima que la mitjana pressupostada dels Jocs Olímpics sempre és un 180% més del que s'ha pressupostat en un inici. Bé, evidentment, un dels despeses més importants que hi ha en els Jocs doncs és la construcció de les infraestructures perquè es puguin donar els esports i perquè els esportistes doncs, puguin dur-les a terme. Per aquesta candidatura de l'any 2030 encara no està ben bé establert on es durien a terme, però sí que l'any 2022, la candidatura del 2022, sí que es van poder ja fer uns quants mapes i esquemes on es durien a terme les diferents esports. I així ho hem indicat en aquests mapes, on veiem que els esports indoor, és a dir, d'interior, es duien a terme a l'àrea de Barcelona, en aquests indrets que veu aquí al costat de Montjuïc, i l'altre mapa, que correspon a la Sardenya, es duien a terme doncs, els esports és a dir, dels exteriors. Bé, realment dic que en aquest minimapa que hi ha al costat doncs, estan exposades les diferències respecte a aquesta candidatura del 2030, que malgrat que és el poc, sí que se sap que a part de Barcelona i la Cerdanya, també es tenien a terme, degut a que no hi ha les infraestructures encara construïdes, una part dels Pirineus francesos i l'altra a la Vall d'Aran. A continuació el que farem serà analitzar el conflicte a les seves conseqüències, tant positives com negatives, que suposarien els Jocs, que concorrerien pel territori. I ens centrarem sobretot en els Pirineus, perquè són la zona més vulnerable davant els interessos de la gran ciutat. El primer que tractarem serà la gran inversió econòmica que suposarà la celebració d'aquests Jocs. Un dels principals arguments que es dona per celebrar els Jocs Olímpics és la gran inversió de diners que suposaria per una zona que està subdesenvolupada respecte a la metròpoli, ja que comportaria una injecció de fons en un termini de temps curt
on es farien tota una sèrie de millores de serveis bàsics que d'altra manera es farien en un cas d'uns 30 anys. Serien millores en les comunicacions i les carreteres, una agilització de la rodada de tecnologies com el 5G i també una millora en l'àmbit mèdic i sanitari. Vale. Però també hi ha gent que això ho veu com una malversació dels diners públics, encarada en un únic esdeveniment de durada mínima i no com una cosa per millorar la situació del territori a l'allà. I opinen que per invertir en el futur del territori s'haurien d'invertir diners públics en... s'haurien d'invertir aquests diners, perdó, en no fomentar el turisme, sinó en apostar per altres models que prohibeixin la zona. Després, també està l'aspecte de que amb això entraríem en la inversió de diners privats, que comportaria una competició directa per a les empreses actuals del territori i allà que les acabaria perjudicant, ja que són negocis locals que no poden competir amb grans cadenes internacionals i amb els grans lobbies supercompetitius. Històricament, els països han reclamat les celebracions Jocs Olímpics del territori perquè es veia com un esdeveniment positiu i que donava prestigi al país. Però aquesta visió ha anat canviant en els darrers anys i quan s'ha fet el referèndum per votar en un país, la majoria ha sentit que no, que no volien que es fessin en aquell lloc. I això ens fa plantejar-nos si realment nosaltres també ho volem o no. A més, els Jocs Olímpics tradicionalment han suposat una gran despesa econòmica pel país que els ha acollit. I si mirem els antecedents, veurem que molts d'ells han quedat molt endeutats o gairebé en pas de la banca. Així doncs, veiem que països com Canadà o Rússia, en els que els esports d'hivern són molt més populars que aquí, tot i així van haver de construir moltes infraestructures per ser capaç d'acollir llocs. I si mirem el nostre país, veurem que la despesa serà enorme. A la veritat, tenint això en compte, la proposta del 2030 planteja no construir cap infraestructura des de zero, sinó que amb faltes que ja estan construïdes i millorar-les per ser capaces d'acollir llocs. Però no cal buscar gaire per veure que això no és gaire viable, perquè hi ha esports com el bobsleigh o l'esqueleton, que com es practica una persona a tot Espanya, i per tant no tenim les infraestructures necessàries i s'haurien de construir des de zero. I també està l'aspecte d'acollir públic i els competidors que vindrien, que no, actualment no hi ha prou residències a la Cerdanya i també s'haurien de construir. Vale, doncs un altre dels punts del conflicte és un aspecte social que hem anat bastant veient-ho reflectit en el punt anterior, i és el model de territori que es vol per a un futur. És evident que la celebració dels Jocs comportaria la celebració d'altres esdeveniments esportius per amortitzar les infraestructures, així com un creixement notable del turisme a la zona, una zona que ja de per si té un turisme a la temporada. Això ens porta a plantejar quin és el model de vida que realment es vol adquirir en un futur. Si volem un model basat en el turisme, com el que ja tenim, basat en els interessos de la ciutat i seguir subjugant el territori català a les necessitats de la ciutat, una vegada més els Jocs Olímpics són una gran oportunitat per seguir aquesta dinàmica. Però si per altra banda volem prendre consciència de la riquesa del territori i protegir-lo, hauríem d'invertir en projectes estratègics que no cronifiquessin el problema. L'oposició als Jocs creu que s'estaria obrint la porta a una massificació turística dels Pirineus, un cop finalitzats, i defensa que les inversions es poden dedicar a models alternatius de turisme que millorarien la riquesa de la zona en comptes de perpetuar aquest model turístic massiu que ja s'està destrossant bona part del litoral català. Per altra banda, trobem el prejudici que pot causar en el medi ambient el desenvolupament de certes infraestructures destinades als Jocs, així com els problemes del canvi climàtic que estem veient. És sabut per tothom que la temperatura global del planeta està augmentant a un ritme vertiginós. I està clar que els Pirineus no en són l'excepció. En els últims anys ja s'han fet grans inversions en diners públics per construir canons de neu artificial i així llegar la vida a les pistes d'esquí. Però els escenaris futurs de la continuïtat de la neu al Pirineu són desesperançadors. Aleshores ens preguntem si és bona idea seguir invertint en el negoci que està clar que no li queden gaire anys de futur. A més, les institucions asseguren que pretenen fer uns jocs sostenibles, però el simple fet d'haver de triar tota la neu artificialment ja fa impossible aquesta sostenibilitat des del principi. Per acabar, us mostrem la bibliografia i la gent que ens ha estat tirant davant el treball i comentar que hem repartit diversos cartells com aquest per la universitat amb diverses consignes del conflicte per donar-li suport. Moltes gràcies. Molt clar. El de treball, Argentina per la secretaria alimentària. El nostre punt estem compost per Ramon Butxó, per Ringo, que sé jo, per la nostra companyia de Ginet, que no ha pogut presentar avui presencialment,
per Miquel Martí i per Marina Miralles. Ara us faré una prèvia introducció sobre el nostre treball. Nosaltres, com éssers humans, necessitem una continua demanda d'aliments per sobreviure i això per tota la població mundial. Però per el sistema econòmic actual de capitalisme, això genera un problema a causa d'instabilitats dels sistemes agroalimentaris. Per exemple, el nostre tema que volem tractar d'Argentina. Encara que sigui un problema a nivell nacional, hi ha una relació molt important a nivell internacional, ja que hi ha països de gran potencial que aprofita el sistema actual que tenim, com Estats Units, Europa i Xina, que aprofiten aquests beneficis i materials primaris. Volem destacar també que hi ha una lluita en contínua per canvi de model, per associacions, pagesos, gent de poble i científics, entitats ecològics, cap a un sistema nou d'agroecologia i sobirania alimentària des de fa més de 25 anys. Abans de seguir, i com s'ha presentat directament aquest conflicte, volem definir breument algun dels conceptes que ja ha enviat el meu company en Xan per entendre per què lluiten els camperols i les associacions ecologistes i per què ens trobem en un punt clau per al redireccionament del sector ramader i agricultor a jardí. Segur que molt de vosaltres ja heu sentit parlar de la sobirania alimentària, que en el seu origen es podria definir com la recerca del poder per part del poble sobre els aliments que es produeixen i consumeixen. A més, la sobirania alimentària defensa una sèrie de requisits, començant per l'ordenament territorial i l'ecologisme, fent un bon ús dels recursos, passant per la protecció de l'agrodiversitat i també, principalment, d'aquells cultius que han estat, des de l'inici dels temps, doncs, la base del sostent de les diferents comunitats indígenes i, per tant, de les llavors criolles i natives. Finalment, també passa pel reconeixement dels productors tradicionals, que també són la base d'aquest sostent dels aliments i de l'agricultura i de les tècniques que utilitzen. Per això mateix, la sobirania alimentària rebutja l'estrangerització de la terra i la mercantilització de la natura, així com la monopolització dels cultius per part de les corporacions, ja que al final s'indueix a un control polític de la terra i dels aliments que s'acaben utilitzant com a mecanisme de domini de les diferents comunitats. Un altre terme que també s'utilitza sovint en aquest àmbit és el de l'agroecologia, que comparteix els mateixos requisits que la sobirania alimentària, però amb la diferència que al tractar-se d'una ciència també estudia les interaccions entre els agrosistemes que formen part dels diferents sistemes alimentaris. Finalment, dic que cal un redireccionament cap a aquest tipus de sistemes i de sectors i deixar de banda els sistemes corporatius i nocius que ens envolta la dia d'avui. Jo us parlaré d'un dels actors més importants, que és el govern argentí i del paper que té en el conflicte. Aquest pretén defensar el poder que s'acaba d'explicar la Marina, però realment això només són aparences, ja que contínuament fa tractats de comerç amb altres països. I això no contradiu els valors de la sobirania alimentària. De fet, a l'última cimera mundial sobre els sistemes alimentaris de la ONU va evidenciar que volia seguir amb aquest model de comerç que depèn de les exportacions a altres països. Aquest model és un model molt poc sostenible, ja que necessita grans hectàrees de sòl per al comerç, per a l'agricultura i la ramaderia, a més que provoca una sèrie de problemàtiques que us explicarem en les pròximes diapositives. Us hem fet aquest mapa per il·lustrar-vos la situació actual de la ramaderia i l'agricultura aquí a Argentina. Què en ressalta d'aquest mapa? Primer veiem que a la zona nord, per exemple, és la zona on hi ha més afluència, més producció d'aquests tipus d'agricultura i ramaderia. En canvi, a la zona sud i zona oest, que són zones àrides i zones muntanyoses, no ens permeten aquest tipus de producció. Per tant, únicament tindrem ramaderia, com pot ser bovina o de xais. En canvi, quan ens anem a la zona est, tenim molt coneguda internacionalment, que és la Pampa Húmeda. La Pampa Húmeda
és una zona on la climatologia és perfecta per aplicar-hi aquest tipus de producció de ramaderia i agricultura intensiva. De fet, s'anomena el granjero del mundo. Per què? Doncs perquè genera tant excedent que des del segle XIX que s'exporta arreu del món per l'alimentació. També us hem volgut ensenyar aquestes gràfiques. Aquí tenim l'exportació de carn vacuna i de soja. I veiem que Argentina està quasi al top dels dos. I aquí dalt tenim la producció de soja que al llarg dels anys doncs, ha anat pujant cada cop més. Ara parlarem sobre la problemàtica que deriva d'aquestes explotacions ramaderes i agrícoles. A causa de la gran demanda que hi ha a Argentina, es necessita molta maquinària pesant i s'utilitzen molts fertilitzants i altres agrotòxics amb les conseqüències que té això per al sòl. A més, s'utilitzen molt els monocultius i això fa que augmenti les plagues. Aquests punts que us acabo d'explicar provoquen la desertització del sòl, que fa que deixi de ser útil i que cada vegada l'hagués d'utilitzar més. I any rere any s'augmenti l'ús del sòl. També té conseqüències indirectes, com per exemple la contaminació del transport dels productes, la necessitat d'infraestructures per l'emmagatzematge i altres impactes en aspectes socioeconòmics com l'èxode rural i la dependència de les exportacions a altres països que ja hem explicat. Ara jo us posaré alguns projectes i lluites que han fet les associacions i entitats per poder fer un canvi en el sistema actual d'Argentina. En primer lloc, volem destacar el prat de moro transgènic, que s'anomena HP4, que és un producte transgènic molt innovador. El problema que té aquest producte transgènic és que Argentina té una gran independència a productes transgènics i al ser una tecnologia molt nova, innovadora, que no coneixem els resultats que poden haver, tenen un possible impacte important en un futur. També cal destacar la importància que té introduir aquests productes artificials i el terreny d'Argentina, que té un gran impacte confirmat a nivell ecològic. Un altre projecte que volem destacar que és bastant important és el quan des de... un altre projecte que volem destacar és des que Argentina, el nou president, Alberto Fernández, senyor Alberto Fernández, una vez al poder, ha intentat firmar un contracte amb Xina per la importació, una exportació de 9 milions de dòlars de por a Xina. Això que pot impactar un gran canvi, un gran impacte mediambiental, va ser negat gràcies a les mobilitzacions de les associacions i entitats ecològiques. Tot i així, es va poder fer un tractat nou que es tracta de 900.000 tonelades de porcs que projectem que podrà fer un canvi important d'aquí a uns anys. Abans d'acabar us farem una petita síntesi del treball perquè us quedi més clar què hem explicat aquí avui. Per començar, ens ha quedat clar que el govern argentí en principi estava molt d'acord en una economia més social i més sostenible. Però al llarg del temps, a partir de... ara últimament, de fet, tot això és nou, ara fa una setmana, fa uns mesos va haver-hi hi ha notícies noves i el govern argentí s'ha desentès d'aquesta economia més sostenible i li interessa més una economia basada en els diners que bàsicament, per tant, li interessa guanyar diners. Per últim, ens volem adherir en aquesta causa, estem completament en contra d'aquesta monopolització del camp i d'això, bàsicament. I volem destacar que hem triat Argentina per fer aquest conflicte, però que és un conflicte que s'estén arreu del món, inclús aquí a l'estat espanyol i a Catalunya, pues, trobar
diferents associacions que lluiten per aquesta sobirania alimentària, perquè no existeixi o disminuir al màxim el malbaratament dels aliments, i que moltes gràcies i que esperem que us hagi agradat. El grup de desplaçament d'aigües radioactives a l'Oceà Pacífic. Som l'Isma, la Fana i la Marta, la Carla i jo, la Marina. I bé, aquest és el contingut del nostre treball. I jo començaré amb la introducció. Que, bueno, per introduir el problema, el 13 d'abril d'aquest any, el govern de Japó va dir que basaria els 1.000 tancs que tenen d'aigua acumulada radioactiva a l'Oceà Pacífic. I bé, aquests tancs estan plens d'aigua contaminada que s'utilitzen reactors nuclears que es van quedar malmesos al terratrèmol i tsunami del 2011. I, clar, com són nuclears, doncs aquesta aigua està contaminada amb què està contaminada? Doncs amb contaminants nuclears. I, clar, no és bona idea tirar-la al mar, però passa per uns circuits que es diuen alts i treuen els 62 tipus menys el triti. Que el problema no és el triti, el problema és l'altra resta que diuen que no està, però probablement sí que estigui. Llavors, ja està. Aquesta central es va posar en marxa el 1971, però l'any 2011 va tenir un accident en el qual un terratrèmol i posteriorment el tsunami, bueno, concretament a la zona de Sendai, els reactors 1, 2 i 3. I bàsicament el que podem dir és que si el govern diu la veritat, l'aigua que es passaria de Fukushima no seria perjudicial pel medi ambient pel mateix que ha dit el Jordi, que s'aniria diluint i no afectaria ni a l'ésser humà ni a la biosfera, però en canvi trobem que l'informe de qui gestiona la central nuclear de Fukushima diu que el 70% dels tancs necessitaria un segon tractament per complir les exigències de la norma per poder ser basat a l'Oceà Pacífic. Així doncs, creiem que aquests tancs haurien de ser emmagatzemats en una altra zona que no fos la central nuclear per tindre un altre tractament i esperar durant un temps fins que aquesta aigua fos basada. I, bueno, se m'ha oblidat dir que segons el projecte seria a partir del 2023 i acabaria el 2051. Bueno, i aquí acaba la nostra presentació. Superinter. Hola, bona tarda, som l'Alexandra Gómez, l'Aira Martí, l'Andrés Seguí i jo, l'Ester Romero, i us anem a presentar la controvèrsia de la platja del Pal. Aquest és el nostre índex, començarem amb una petita introducció sobre la controvèrsia, seguirem situant geogràficament el conflicte, parlarem de l'Area Liberty, del projecte Advan i sobretot de la resistència que hi ha actualment en aquesta controvèrsia, les espècies d'unes, la decisió parlamentària i com es troba actualment i finalment les conclusions. Bueno, per començar, la controvèrsia comença amb que hi ha una empresa abandonada al costat de la platja de Pals i l'Ajuntament ha proposat fer un concurs per proposar projectes per veure què fem amb aquest edifici i amb aquesta zona per treure-hi rentabilitat econòmica. Per situar-ho geogràficament, trobem aquí la ciutat de Pals i la zona marcada en rosa seria la zona afectada si Radio Liberty es derrumbés, la platja de Pals i les espècies d'unes que afectaria.
Yo os explicaré lo que es Radio Liberty. Bueno, lo que era Radio Liberty era una ràdio d'alta abast que pràcticament feia difusió a tot el món, estava centrada a la Unió Soviètica, ja que era finançada pels Estats Units i estem al plena guerra freda. I bueno, ho van construir aquí, amb financiació també de règim franquista. I pues, va començar les seves emissions al març del 59 i va aturar-les al maig del 2001, perquè evidentment una infraestructura tan gran no tenia sentit una vegada dissolta la Unió Soviètica. I bueno, al març del 2006 va passar, pues, això. Si m'ho deixa veure el vídeo... No? Sí, no? I bueno, una vegada enderrocat, se van quedar els edificis, o sigui, l'únic que se van enderrocar ara se s'entén. I bueno, què fem amb aquests edificis? Pues bueno, al gener del 2010, la Fundació Mar proposa això, el projecte AQUAM, que era un centre d'investigació, de recerca, d'energies renovables i també per les empreses que presentessin pues, els seus projectes i tal. I bueno, com podeu veure, pues, tenia unes cúpules geodèsiques i el que feia era aprofitar totalment les infraestructures existents. A més de posar, pues, bueno, el centre que funcionava amb energies renovables, s'emmagatzemava tota una pila d'hidrogen, o sigui, tot molt eco-friendly, molt guai. Però bueno, al final es va descartar per diverses pressions de les associacions que ara us comentaré. Bueno, a l'inici de la controvèrsia es van posar en contra dues associacions que són Sosquesta Brava i l'Associació de la Platja de Pals. Sosquesta Brava és una plataforma creada l'any 2018 integrada per una vintena d'associacions ecologistes, el qual el seu objectiu era evitar la construcció de noves edificacions al litoral del Gironès. I l'Associació Salvem de la Platja de Pals neix com una entitat jurídica fa un any més o menys, però ja porta molts més anys, des d'abans del 2002, actuant, i bàsicament promouen el patrimoni natural, marí i terrestre, així com els paisatges i els seus valors històrics i arqueològics de la Platja de Pals, i també treballen en l'educació i la difusió ambiental. Vale. Bueno, els sistemes donats a la Platja de Pals són especialment importants per aturar l'avanç del mar i la regressió de la platja en un context de nivell de l'augment de l'aigua i de la temporada de tempestes intenses. Llavors, bueno, la realització d'aquest projecte i la sobrefreqüentació de visitants que té aquesta zona, sobretot a l'estiu, posen perill aquesta fauna i flora dunar, que és quasi inexistent ja al litoral, Llavors, a l'habitat singular de la Platja de Pals tenim aquestes dues espècies d'onars especialment vulnerables, que són a l'esquerra de l'estatxis marítima i aquí el xaraïdus d'Alexandrius, que és el corriol Coma Negra. I, bueno, gràcies a la forta radiació solar, la forta salinitat i els temporals litorals que ofereix la platja fa que la planta es pugui desenvolupar en petites condicions. I tal, però malauradament ara en l'actualitat s'enfronta davant d'un altre factor de força extrema, que és l'activitat humana. I bueno, com podem veure aquí dalt, estan dintre de les 85 espècies amb major risc d'extinció de Catalunya. Yeah. Claro, com podem veure en el projecte tecnològic, el setembre del 2014 queda paralitzat el projecte i finalment el 13 de juliol del 2020 el Parlament de Catalunya aprova la resolució 850-12 que insta el govern a aturar la tramitació de la concessió d'ús del terreny i descarteixi el projecte d'AFA. Aquí també el situat. Actualment, amb la decisió parlamentària, les licitacions del projecte queden paralitzades i Radio Liberty queda a la moda. Avui dia és una zona bastant festes i legals i les infraestructures estan en un estat deteriorat. L'alcalde ha manifestat la seva preocupació i vol augmentar la vigilància, però el terreny més probable és el desembocament de les estructures i les associacions
ecològiques fan pressió a l'Ajuntament per renaturalitzar l'espai. I, bueno, quines conclusions creiem d'això? Bueno, com ja hem vist, és una zona que en un principi ja no s'hauria de verificar, però bueno, era un altre context històric. I què fem amb la zona? Bueno, el que pensem que passarà en el final serà que s'acabarà renaturalitzant, que s'esbocarà tot, i s'acabarà renaturalitzant perquè és el més barat i és el que, bueno, el que demanen les associacions ecologistes d'allà. No? I bueno, entenem que els projectes presentats, com el Museu de la Guerra Freda o el projecte Aquam, eren bones idees de, dins de lo que, dels projectes que hi havia. Però pues no s'han pogut fer, no? I ara el que ens queda simplement és esperar, no? I pregar perquè les autoritats escoltin, no? La població de Pals i les associacions. I ja. La bibliografia, pues, bueno, lo que no s'ha vist, com ho he dit. Ara us farem una presentació sobre la problemàtica del delta de l'Ebre i sobretot de la regressió dels aigües. Som el grup format per Jorge López, Juli Moreno, Joan Pérez, Julio Midet, Iker Hidalgo, Ferran Franco, Joan Barrianuevo i Nil Guerrero, que no han pogut assistir per res. Bueno, ara us farem un breu repàs del que parlarem durant aquesta presentació. Primer farem una introducció, després dels mapes del conflicte, seguirem amb la problemàtica, els actors involucrats, la xarxa social i la difusió del missatge i finalment la conclusió. Bé, el Delta de l'Ebre és un espai natural incorporat ubicat al sud-oest de Catalunya. Actua com a refugi per a moltes espècies de fauna i flora, destacant la gran quantitat d'aus que tenim residents i ocasionals. En l'apartat econòmic, podem destacar la gran producció d'arròs i el focus de turisme estranger nacional i local. La seva formació geològica va començar amb l'arribada dels romans, que van deforestar el terreny i van propiciar una erosió del sòl i una posterior sedimentació del delta. Actualment, el delta està en perill degut a la creació d'embassaments, que acumulen els sediments i, per tant, generen una regressió deltaica que és accentuada per grans temporals que cada vegada són més freqüents. D'acord, doncs la cartografia del conflicte. Hem fet dos mapes. El primer serien els llocs més afectats en cas de destrucció d'aquest delta. Trobaríem les poblacions properes marcades amb el símbol vermell, després els camps de conreu, les aigües d'interior, els càmpings i després, en segona perspectiva, es veurien els diferents actors i grups ecologistes que participen en el problema. Llavors, per veure més detalladament el conflicte, doncs hem marcat en un mapa tots els embassaments així importants que dificulten l'arribada dels sediments del delta. Bé, actualment tenim tres problemes molt importants en el delta de l'Ebre, que són la regressió, la subsidència i la sedimentació. La regressió del front del Taic és causada per la construcció de pantans. Tots els sediments que baixaven al riu ara no arriben, i això fa que es debiliti molt aquest delta. També hem pogut llegir en diferents articles que només arriba un 1% dels sediments que arribaven fa un segle. Un efecte molt important d'aquesta regressió del front del Taic és els temporals. No? Podem veure aquella foto abans del temporal Glòria i aquella després del temporal. També un altre problema és la subsidència, que consisteix en l'escombrament de la llanura deltaica que es va envaiant amb el nivell del mar. I també hi ha diferents articles que cada any aquests dos nivells es van anivellant 3 mil·límetres. Bueno, jo explicaré la penetració de la cuña salina en la zona del delta, que és conseqüència directa de la disminució del caudal causado per les diferents formes d'explotar l'aigua del riu i del subsuelo de la zona, ya sean agrícolas, urbanísticas,
industriales o energéticas, como por ejemplo el caso de los embalses. Una cuña salina es la superficie de unión del agua dulce que desemboca del río y el agua salada del mar. Actualmente en el delta del Ebro, esta cuña se adentra cada vez más en el subsuelo continental, haciendo que ciertos los acuíferos de la zona se puedan quedar inutilizados y aparte el ascenso del nivel freático que puede originar inundaciones en zonas bajas de las poblaciones. Esta problemática afecta en ámbitos sociales, económicos y medioambientales. Sociales y económicos directamente por la afectación a la población de la zona, por la destrucción de su medio de vida y el motor social, tanto por el turismo y la agricultura, que es lo más importante. Y medioambientalmente, por la destrucción de la gran biodiversidad que existe en esta zona y la fragilidad de este delta, tanto por la flora y por la fauna. Por ejemplo, en la fauna, en el delta encontramos 360 especies de aves, de las 600 que existen en Europa. Com a primers actors tenim els conservacionistes, del qual podem destacar el PDE, Plataforma en Defensa de l'Ebre, el qual és famós per rebutjar el trasbals d'aigua del Pla Hidrològic del CREC 2004 aprovat. Després també tenim el CEO, BirdLife, GPEC, Ecologistes de Catalunya i el DEPANA, els quals també han lluitat per una millor protecció de l'espai natural. El segon sector serien les organitzacions estatals, de les quals entre el Govern i la Generalitat en podem destacar el Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural, el DTO i el MITECO, el qual és del Govern, i els aparells científics associats en aquests, que no són estrictament estatals, però estan relacionats, com la IRTA. Llavors, en aquests doncs, podem trobar la relació entre ells, que a més de ser intermediaris entre diferents opositors i proporcionar els medis perquè aquests doncs, puguin fer les seves activitats, doncs, també són responsables de l'aprovació de la xarxa Natura 2000, ampliacions del Parc Natural del Delta i protecció de... Bueno, i aquest pla aprovat fa poc de protecció del bord de l'Ebre del Delta. A més, l'IRTA és responsable, bueno, proporciona recursos cognitius a diferència d'altres, dels quals podem destacar informació científica i arguments. Els tercers actors i últims serien les empreses, de les quals no hi ha molta queixa entre els conservacionistes i les empreses locals, ja que estan d'acord amb el problema i el conflicte. I, bueno, a més de ser locals, també es dediquen a l'agricultura i al turisme majoritàriament. Bueno, pues en nuestro apartado lo que hemos hecho básicamente ha sido recoger todos los artículos hablando de esta problemática y lo hemos bueno, nos organizamos por las fechas y hemos visto que indicaba y cómo hemos interpretado cada uno de los artículos para poder ver cómo se va concienciando la gente a medida que pasa el tiempo. Entonces, primero tenemos el artículo del diario.es y el diario de Tarragona, donde básicamente explican cómo dar una solución corta y cutre, básicamente, para la problemática de la playa de Delta, que es básicamente coger mucha arena a un lado y ponerla al otro. Y lo que hicieron fue justamente ponerlo en un momento en que había una tormenta. Por lo tanto, toda la arena se la llevó inmediatamente. Y bueno, pues esto es la economía. Entonces, la economía y el dinero y todo, pues la energía que gastaron ahí, pues se fue. Y no hicieron nada realmente.
Después de este chasco, lo que hicieron básicamente es tener un poco más de experiencia y se puede mostrar en artículos como el Verde Digital y también en entidades como el Ministerio para la Transición Ecológica, donde empiezan a hacer soluciones más longevas y definitivas, como que por ejemplo van directamente al punto, como que es la Confederación Hidrológica. Van a contactar con ellos y les dice que básicamente dejan de correr un poco más el agua para que los sedimentos pudieran llegar directamente al cerebro y así solucionar el problema de todas. Vale, a part d'això, dels articles i de la difusió del missatge, que veiem que només hem vist articles per la zona, Tarragona, el Delta de l'Ebre i tal, hem vist que, per exemple, el PD també ha arribat cap a Europa, no? I tenim aquí eurodiputats doncs, també reclamant la defensa del Delta. I l'últim, en plan, actuacions que també s'han produït des del que ha dit el Ferran abans, del pla de les costes del Delta, i per últim veiem que no només ha sigut la difusió mitjançant les xarxes socials, sinó també manifestacions que es van donar, per exemple, el 2016, el febrer del 2016, i que anàvem en aquest lema, no? L'Ebre sense cabals és la mort del Delta. Bé, ara us faré 5 cèntims dels punts més importants que hem tractat en aquest treball. El primer és que el Delta de l'Ebre és un espai de vital importància i significat per al nostre territori, tant cultural i turísticament, en quant a la fauna i flora i l'agricultura. Un altre dels punts és que el Delta té una data de caducitat a curt termini molt més curta del que es podien pensar en un primer moment. Les nostres accions en són grans catalitzadors del seu destí i, per tant, del nostre. I, però, per sort, hi ha diversos personatges actors en aquest escenari que són conscients de la situació i treballen per cercar una solució. També volem enfocar aquest problema en un àmbit més global, ja que aquest esdeveniment pot exposar-se a molts punts del planeta. I per acabar, volem dir que és molt important ser plenament conscients de la situació crítica que vivim si volem evitar desastres futurs per al planeta i per nosaltres mateixos. Moltes gràcies per la vostra atenció. Ens sembla un esbroig i a continuació us farem un breu resum del conflicte ecològic que està succeint avui en dia a la comarca del Priorat i de la voluntat d'implementar un projecte de plaques fotovoltaiques. Li passaré la paraula a l'Anna, que us començarà explicant la conceptualització del projecte. Vale, com ja us ha dit el Mario, en el Mar Roig, en aquests últims mesos, hi ha hagut un conflicte, on estan a haver-hi uns 5 projectes d'implementació d'unes plaques fotovoltaiques que estan afectant a moltes zones, a molts terrenys que són cultius destinats a cellers en actiu, que justament aquest cultiu és el principal motor econòmic de la zona. A partir d'això s'ha creat aquest conflicte i no ha tardat en arribar la resposta de la població i el seu descontrament. Sí, falta... Bé, pues, en el mapa hem intentat plasmar una mica quina és la distribució en el territori del conflicte, no? I aleshores, com dèiem, són 5 municipis de la comarca del Priorat que estan en contra, s'estan posicionant en un acord comarcal per tirar enrere aquest projecte i, bàsicament, l'àrea afectada serien unes 233 hectàrees que es volen construir aquestes plaques solars, serien 3 infraestructures en aquest primer nucli d'aquí que afectarien als municipis del Mas Roig, Bellmunt del Priorat i de Falset. I després tindríem una altra aquí a sota, que afectaria les de Capçanes i Marçà. Bé, aquests són els actors que han estat implicats en el conflicte. I bueno, bàsicament a l'eix de les X estan repartits actors segons estan a favor o en contra del conflicte i a l'eix de les X segons si són bé o menys institucionals. Llavors, així per destacar algun actor, trobem la Generalitat de Catalunya, que ha sigut la promotora per a la implementació del projecte, i l'empresa Concom Renovables, que ha sigut la responsable de l'aplicació del projecte. I bueno, després també han hagut actors en contra del conflicte del projecte, com per exemple la plataforma Defensem el Mas Roig o l'Associació del Priorat.
Bueno, tot i ser un conflicte bastant recent, en aquests últims mesos s'ha creat bastant moviment veïnal i degut a això, bueno, aquest moviment veïnal és degut al descontentament, com ha dit l'Anna, ja que bàsicament la implementació d'aquest projecte els afecta negativament, ja que o sigui, els està traient les terres i els terrenys, que bàsicament els veïns d'allà doncs, viuen de les vinyes i de fer vi, bàsicament és el principal motor econòmic. Aleshores, degut a aquest descontentament del veïnal, ha aparegut, bueno, s'ha format la plataforma Defensem l'Homes Roig, que és un grup de defensa agrícola i mediambiental, i que bàsicament el que demanen no és aturar aquesta implementació, ja que també els interessa la transició energètica, sinó que el que demanen és fer-ho d'una manera més raonable, proporcional i no tan agressiva amb el terreny. Tot això ha generat un conflicte social, ja que es tracta d'un macroprojecte situat a l'espai protegit de la xarxa Natura 2000 i llavors molts recursos naturals i aspectes es veuran en perill. Com per exemple, primer de tot, es veurà un impacte urbanístic, també un impacte paisatgístic, ja que al final és un impacte visual, tant per als veïns de la zona com per al turisme. A més, la biodiversitat es veurà afectada, ja sigui la vegetació com els animals, un cas concret seria els rapinyaires. També a nivell socioeconòmic hi haurà, doncs, al final el paisatge és un valor afegit en els seus productes i serveis i tots els productes veuran doncs, amb menys valor i amb menys interès per al turisme. I per últim, també hi ha una manca de secreció social, ja que el fet de que no es pregunti als veïns què és el que volen per que hi hagi més rebuig cap a aquest projecte i com ja hem dit, per exemple, molts veïns viuen de les vinyes i això farà que sigui molt difícil fer endavant. Doncs jo en primer lloc explicaré els pros i contres de l'energia fotovoltaica i els aniré relacionant amb els pros i contres de les instal·lacions del Priorat. Llavors, en primer lloc, com tots sabem, doncs l'energia fotovoltaica és una energia neta i renovable i per tant això comportarà que no es contamini cap tipus de terreny al Priorat ni que tampoc hi hagi cap perill pels habitants de les poblacions properes, com podria ser radioactivitat en el cas de centrals nuclears. L'energia fotovoltaica també té un cost de manteniment molt baix i per tant ho podríem considerar un punt a favor, però en el cas de les instal·lacions del Priorat s'hi podrà dedicar molta menys gent que la que s'hi dedica ara al camp i per tant a nivell de treballadors seria un punt en contra. Llavors, com a punt en contra de l'energia fotovoltaica, he ficat que requereix una inversió alta, però després a les instal·lacions del Priorat ho he classificat com un punt a favor perquè també es necessita molta mà d'obra temporal. I el punt en contra més important de l'energia fotovoltaica seria el que es necessiten moltes terres perquè aquesta sigui rentable econòmicament i això comporta un impacte paisatgístic molt important i per tant pèrdua de turisme i tots els sectors que es dediquen al turisme quedarien perjudicats i també pèrdua de biodiversitat com la de l'àguila cuabarrada, que és una espècie en perill d'extinció i que està molt relacionada amb ecosistemes terrestres que afavoreixen el cultiu de vinyes. Bé, doncs ens agradaria acabar la presentació doncs, explicant les conclusions que hem extret de fer aquest treball. Actualment aquest macroprojecte es troba en estat de pausa, ja que el veïnat i conjuntament amb les concentracions i les manifestacions que s'han anat fent aquests últims mesos ha donat molta força a l'oposició. Legalment estan ben defensats i permeten que aquest macroprojecte doncs, estigui en aquest estat de pausa. Tanmateix, la Generalitat és la promotora d'aquesta empresa, per tant, nosaltres creiem que s'haurà d'acabar amb un acord i des d'aquí us animem a donar visibilitat a aquest projecte de manera que les afectacions siguin mínimes. I aquest ha sigut el nostre treball i esperem que us hagi agradat.